Ole. Hòstia, lo del tomàquet. Mare meva, quin art, tio. Has vist això? Molt bé. Una mica de llol, sisplau, Fran. Merci, tio. Hòstia, mira, ojo, amb el tomàquet el que han fet. Quina virgueria, tu. És que li va de bona pinta. L'ou. Hi ha una altra cosa que a mi em fa més ràbia, és que els ous no tinguin el rovell, doncs que es desfaci, que exploti, que xorregi. Ara no l'obriré ara, Però veus, aquest ja s'intueix que el rovell està tou. Mare meva. Hòstia, puta mare, tio. De tot. Hem demanat allioli, que he portat ketchup, brava, maionesa, perrins, és un detall important, i barbacoa. Ens apanyarem amb això, jo crec, Primer, jo és que no m'aguanto més, tio. Jo quan veig això dels ous, és una obsessió. A mi la meva àvia, la Mercè, em feia per esmorzar, quan estava al poble, cada matí 2 ous ferrats amb patates fregides. Ho feia al moment. I el momentet aquest... Hòstia! Oh, mira. És un viatge, una regressió a la infància, tio. És guai, lo feliç que pot ser amb un rovell d'ou. A provar la botifarra. Està feta, molt feta. A mi m'agrada un punt més crua, és un tema més de gustos. Bona, una xuta. Escalivada, que us diré una cosa, crec que ha sigut una molt bona alternativa a les patates fregides. Però un tema que no em va fer tant. Avui el dia és llarg, I anem de ruta, anirem a jalar més llocs. Per tant, també està bé fer aquest esmorzar una mica més lleuger. Escalivada molt bona. És un punt de vinagre, però això ja és tema personal, de gust.